Aquesta abecedari és un dels elements que serveixen per explicar la figura de la pedagoga catalana Marta Mata. A cada una de les lletres els visitants hi poden escriure un adjectiu relacionat amb l'educació. I és precisament amb tres paraules en P com la presidenta de la Fundació Marta Mata la defineix: pedagogia, política i Penedès, on va viure durant 20 anys. Pedagogia perquè va vincular una generació provinent de l'escola tradicional amb l'escola activa de la República. I política perquè com a diputada, senadora i regidora a l'Ajuntament de Barcelona va treballar sempre per l'escola pública i perquè arribés a tothom. Amb la seva habilitat entre la pedagogia i la política també ens va donar aquest tema de ciutats educadores, que doncs, Granollers és una bona mostra d'una ciutat educadora. L'exposició és un homenatge a aquesta pedagoga catalana que va ser impulsora de Rosa Sensat, clau per l'escola catalana i l'escola nova. La inauguració de la mostra aquest dilluns és un dels actes previs a la trobada internacional de ciutats educadores que Granollers acollirà a finals de març. I va ser ell, aquí des de l'Ajuntament de Barcelona, al costat del Pasqual Maragall, va impulsar aquest moviment que avui agrupa més de 500 ciutats del món. Ella va explicar, com ningú, que la ciutat, cada gest, havia de tenir l'educació com un valor essencial. Cada acció del govern havia de poder-se mesurar per la seva força educativa. Una part d'aquesta exposició es traslladarà d'aquí dues setmanes al Teatre Auditori. La mostra recull el llegat de la pedagoga a través de projectes educatius concrets i es complementa amb un documental d'Agustí Coromines dedicat a Marta Mata.